Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Des que ens hem llevat de matinada estem pendents del que està passant a la població del nord de París, a Saint-Denis. Una operació policial molt intensa. Hem començat a sentir trets de bon matí. En Joan Carles Peris ens ho ha anat explicant. Què estan fent? Estan intentant atrapar el que seria el presumpte cervell dels atemptats de París d'aquest divendres, Abdelhamid Aoud. I en aquesta operació hauria com a mínim mort una persona i hi ha diversos ferits, però tot això s'ha de concretar. Què se li ha demanat a la gent d'aquell barri? Doncs que no surtin de casa. De seguida ens ho explica tot des d'allà mateix, perquè ho està seguint tota la matinada en Joan Carles Peris, i tant de bo, la marsellesa que es va sentir ahir en l'estadi de Wembley tingués el seu efecte. Tant de bo sentir tot un estadi de futbol cantant amb aquest sentiment a capella, ple a vessar, gent d'arreu, cantant la marsellesa, pogués aturar l'escalada que estem vivint d'aquesta guerra d'estat islàmic contra els nostres països i els moviments que França i Rússia ja estan fent precisament en els territoris on estat islàmic controla. Ahir el neguit es va traslladar a Alemanya, recordeu, ahir la nit a Hannover, on es va suspendre l'Alemanya-Holanda, es va desallotjar l'estadi per indicis concrets de possible atemptat, i aquests avions d'Air France que van ser també desviats. Nervis i guerra. Avui en parlarem d'això, us posarem de seguida al dia, en parlarem amb Josep Antoni Duran i Lleida, que serà aquí al nostre estudi d'aquí a mitja hora. Sabeu que ell ha estat presidint la Comissió d'Exteriors, ens sabrà dir també quin és el rol que Espanya pot jugar en aquesta guerra. Algú diu, no n'hem de dir així. Bé, en qualsevol cas, quan hi ha bombardejos constants, en aquest cas ja ara sí de França i Rússia sobre aquests territoris, i atacs com els dels terroristes aquí, doncs no sé com n'hem de dir, però evidentment la paraula que tothom entén i vosaltres també és guerra. Però deixeu-me que faci un exercici ara en relació al que està passant entre Junts pel Sí i la CUP, aquesta negociació. Potser sí que amb ells els hi aniria bé també sentir de tant en tant alguna cançó que els tranquil·litzés. Després Marina Rossell ens posarà Lili Marlene, potser els hi podríem posar, perquè estem en un cul de sac en aquestes negociacions entre Junts pel Sí i la CUP. 2 articles hi han contribuït, tots 2 s'han publicat al diari Ara. Primer va ser l'article No asfixiem el procés d'Andreu Mas-Colell, ara fa 2 dies, i avui hi podeu llegir la resposta de Julià de Jòdar, Oxigenem el procés. Vaig a fer un exercici. Us llegeixo un petit fragment de l'article de Julià de Jòdar. A veure, diu que es pretengui que la CUP deixi de ser la CUP és un error gros, una greu manca de respecte i una mostra d'irresponsabilitat major, la mena de corresponsabilització que Convergència Democràtica vol imposar. Entre cometes, copaires, muts a la gàbia i a menjar el nostre pinso. Tindria efectes, aquesta imposició, negatius sobre el procés polític català. El protagonisme de Convergència Democràtica, amb els seus 30 diputats sobre 72, planteja com a mínim 3 problemes. I l'article continua. Us el torno a llegir ara, aquest trosset, canviant les sigles. Que es pretengui que Convergència Democràtica de Catalunya deixi de ser Convergència Democràtica de Catalunya és un error gros, una greu manca de respecte i una mostra d'irresponsabilitat major. La mena de corresponsabilització que la CUP vol imposar, convergents, muts i a la gàbia i a menjar el nostre pinso, tindria efectes molt negatius sobre el procés polític català. El protagonisme de la CUP, amb els seus 10 diputats sobre 62 de Junts pel Sí, planteja com a mínim 3 problemes i podríem continuar. I som aquí, i aquest país té feina, perquè tant Junts pel Sí com la CUP, com la resta dels partits polítics al Parlament, volen tirar endavant, volen contribuir a millorar la justícia, la pau, aquí i al món. I no serà fàcil, i menys ara. I tot això els ho dic amb el millor desig de convivència de la diversitat.